L'orgull és l'acte de major visibilitat que organitzem des de l'activisme LGTB+, i també el moment per donar força a les nostres reivindicacions, que enguany s'emmarquen en el lema «Els drets trans són drets humans». Volem aconseguir una llei trans estatal que arreplegue totes les reivindicacions de l'activisme trans, seguint el model de la llei 8/2017 del Consell Valencià, que protegisca els drets fonamentals de les persones trans i que garantisca la igualtat de tracte i de drets independentment del lloc de naixement. Si no és avui, serà demà, o a l'altre, però hi haurà llei, perquè els drets de les persones trans són drets humans. Volem donar les gràcies a totes les entitats, partits polítics, associacions, sindicats, col·lectius o qualsevol altre tipus d'organització que ens heu acompanyat avui, que heu fet vostres aquestes reivindicacions i vos heu compromès a defensar l'aprovació d'una llei trans estatal. Perquè hi haurà llei trans estatal, però la volem ja, perquè estem fartes i farts que el nostre pa de cada dia siga la discriminació, l'assetjament, les violències masclistes i l'exclusió social, laboral, educativa i institucional. Volem viure les nostres vides sense por. Per això, els drets de les persones trans com a drets humans han estat reconeguts per les Nacions Unides en nombrosos documents, com ara la Carta de Drets Fonamentals i els principis de Yogyakarta, entre d'altres. Com a drets humans, una societat democràtica i respectuosa els ha de defensar, més enllà del debatre sobre com garantirlos. La libre autodeterminación de la propia identidad de género es un derecho irrenunciable de cualquier ser humano y tiene que ser reconocido por la Administración, sin ningún procedimiento patologizante ni humillante. Las personas trans no somos enfermas, como ya reconoció la Organización Mundial de la Salud al 2018, ni sufrimos disforia. Esto no es incompatible con respetar los derechos de cualquier otro colectivo porque, como entidad feminista, nunca ganaríamos derechos a expensas de otras personas. Les dones trans som dones, els homes trans som homes. Les persones no binàries existim i no ens sentim representades en els conceptes dona-home. La nostra existència no és debatible ni discutible. Demanem que es deixi d'assumir que totes les persones trans som heterosexuals, les dones trans, lesbianes i bisexuals i els homes trans, gais i bisexuals també existim. Volem prendre les nostres decisions sobre el nostre aspecte, sobre els nostres cossos, sense cap judici extern i sense que ens exigeixen feminitat a les dones, masculinitat als homes i androgenitat a les persones no binàries, ja que al món existeix una àmplia diversitat de cossos que coincideixen o no a la norma. Las infancias y adolescencias trans también existen y necesitan protección en todos los ámbitos, especialmente en el social y educativo, para que puedan vivir según su identidad y expresión de género sin sufrir hostilidad, incomprensión familiar, acoso escolar o violencia de cualquier otro tipo. Tienen que tener acceso a todos los niveles del sistema educativo sin acoso y poder acceder a un trabajo digno en igualdad de oportunidades a la población cis. Por eso, reivindicamos la necesidad urgente de tomar medidas para garantizar la protección de las familias trans, formadas tanto por personas trans adultas como por personas trans menores de edad, y la urgencia de un plan de choque que cambie la situación actual de paro entre la población trans, que supera el 80% y nos sitúa en un riesgo de exclusión social. Especial atención merece la situación de vulnerabilidad y precariedad que sufren las mujeres trans que se dedican al trabajo sexual, ante la imposibilidad de ganarse la vida de otra forma, y que por la crisis de la COVID-19 se han quedado sin recursos econòmics per fer frente a los gastos bàsics per a vivir. La defensa de les principals reivindicacions del col·lectiu trans és imperiosament urgent en àmbits com ara la salut, l'ensenyament, l'ocupació i l'habitatge i la seguretat personal. Recalquem el dret a accedir als serveis sanitaris com ginecologia o urologia, en igualtat de condicions i deixar de patir discriminació quan existim. També ha d'acabar-se la discriminació en la medicina reproductiva perquè les persones no binàries, els homes trans, també gestem i avortem i hem de poder fer-ho en igualtat de condicions que les dones cis. No volem deixar cap companya enrere. Per això, cal donar suport
sense fissures al dret de les persones trans migrants perseguides als seus llocs d'origen per transfòbia, a sol·licitar i rebre protecció internacional a l'estat espanyol. Per tot això, per l'especificitat, gravetat, urgència, invisibilitat dels problemes als quals ens enfrontem cada dia, les persones trans, cal una llei trans estatal que arreplegue totes aquestes demandes a banda d'altres propostes de l'activisme LGTB, per tal de reconèixer i articular els nostres drets específics i saldar el deute històric que té amb nosaltres la societat democràtica. Les persones trans continuarem fent front als delictes d'odi que pretenen invisibilitzar la diversitat sexual, de gènere i familiar a la nostra societat i atentar contra els drets fonamentals de la població trans. Continuem la lluita de les que ja no estan. Lluitem per nosaltres i per les que venen darrere. No roguem privilegis, exigim drets humans.